Sembla propi d'una pel·lícula de ciència-ficció, però utilitza la mateixa tecnologia que els ordinadors personals. Això sí, és molt més potent. Té una capacitat de càlcul d'1,1 petaflops per segon, és a dir, és capaç de fer 1.100 bilions d'operacions cada segon. El Mare Nostrum és l'epicentre del Barcelona Supercomputing Center, que enguany compleix 10 anys consolidat com una de les principals instal·lacions científiques del país. De fet, dona feina a 450 investigadors. El tenir aquest ordinador no només ajuda, que és lo important, a fer coses avui, sinó que et dona idees de què podràs fer a la teva mà d'aquí 20 anys. Molt probablement, abans de 20 anys, tu tindràs a la teva mà tota aquesta capacitat de càlcul que veus aquí darrere. Entre processadors, bytes i targetes de memòria, des d'aquí s'han fet els mapes en tres dimensions del fons marí que Repsol utilitza en les prospeccions petrolíferes i en el camp de la medicina s'han tastat nous sistemes per curar la leucèmia. El supercomputador contribueix a situar Barcelona al mapa de la innovació mundial. Per nosaltres és molt important considerar el BSC i Mare Nostrum com una eina que millori la innovació, la tecnologia, la recerca i la competitivitat de Barcelona. Els camps en els quals el Mare Nostrum pot ser d'utilitat són infinits. Ara s'està provant una nova tecnologia que s'utilitzarà al sonar per conèixer a través del telèfon mòbil el moviment dels assistents i quins són els concerts preferits.